Tortosa tindrà una casa Barnahus per acollir els infants víctimes de violències sexuals. Així ho ha anunciat la consellera de Drets Socials, Violant Cervera, en una visita a la ciutat. Es tracta del model nòrdic d'atenció a les víctimes d'abús sexual infantil, unes cases amables on es concentren tots els recursos que necessiten els infants. Una casa amable per atendre aquests nens. I aquí la idea és que els diferents sectors, els diferents departaments, des de Mossos d'Esquadra, a Salut, a fins i tot Justícia, doncs en lloc de que el nen vagi anant utilitzant els diferents recursos, sinó que els recursos vinguin a ell. O sigui, és un centre d'atenció per a infants víctimes d'abusos sexuals. L'Ajuntament de Tortosa cedirà els terrenys municipals per construir-ne una a les Terres de l'Ebre. L'alcaldessa Meritxell Roger ha confirmat que tenen sobre la taula diferents possibilitats. És un tema que l'estem treballant, que l'hem començat a treballar ara. Tenim diferents possibilitats i ho estem treballant amb el departament i, per tant, quan tinguem ja el projecte més madur ja us explicarem, perquè a hores d'ara tenim diverses possibilitats. La conselleria i el consistori també han analitzat com ampliar el parc d'habitatge social a la ciutat amb els fons europeus i han revisat el contracte programa per als anys vinent amb l'objectiu de millorar el finançament, els ajuts, els convenis laborals o el programa d'acollida de joves migrants no acompanyats, entre d'altres.